Passa? Hi ha vegades que els clients obren vidre mig al túnel, posen primera i abans. Avui he vingut a rentar el cotxe aquí a l'Autonet de Sant Pons, que ho fan molt bé, i se m'ha acudit una metàfora per explicar una mica què fem els aturats. De la mateixa manera que entres aquí al cotxe brut, de fang, d'aigua, i esperes que facin una bona feina i confies en la maquinària i en el personal que hi ha aquí dins, doncs quan vas a la bicicleta hauries de fer el mateix. Entres i d'alguna manera brut, però té un problema legal, ja sigui un divorci, una herència, un deute, un problema que no pots solucionar si no és una ajuda professional. Llavors és molt important que confiïs en el que diu l'advocat i en el procés que fa l'advocat. L'advocat el que farà primer és analitzar el procés, les proves que hi ha i triarà el millor camí per rentar-te de la mateixa manera que fa aquest túnel de rentes. Doncs rentar-te legalment i deixar-te net i polit. Llavors què passa? Hi ha vegades que els clients obren vidre mig al túnel, posen primera i avancen, o volen girar la proves, o tenen pressa i volen sortir abans d'hora. Llavors encara es produeix un merder més gran i el cotxe encara s'embrut i a vegades és quasi impossible de netejar. Doncs llavors amb els advocats passa igual. Des del moment que entres en un despatx d'advocats has de confiar en l'advocat que has escollit. I si no hi confies, canvia, però de manera ordenada. Si no, pots tenir molts problemes. Per tant, el consell d'avui, la moral, la postura, és que entrar en un despatx d'advocats és com entrar al túnel de rentat. Fes cas, confia en tot, com confies de la màquina i el personal de neteja. Salut!